La pandèmia de la Covid-19 ha propiciat l'acceleració de la transformació digital de moltes administracions, també la de Reus. En aquest sentit, el consistori local ha optat per crear més canals de comunicació per gestionar els tributs municipals. De fet, només l'1% de les sol·licituds que es faran a l'edifici d'Hisenda seran presencials. D'altra banda, la seu electrònica també s'actualitzarà. Per evitar l'escletxa digital, s'oferirà un acompanyament per als usuaris. L'atenció telefònica i via correu electrònic són els canals preferits. I adaptem la seu electrònica per facilitar les relacions telemàtiques amb el contribuent. Incorporem mesures per evitar la bretxa digital per a aquells col·lectius amb menys capacitació tecnològica. Obrim l'atenció telefònica amb cita prèvia per fer tràmits per telèfon o per accedir a la carpeta ciutadana amb acompanyament. A més, tenint en compte el context d'emergència sanitària, el govern local ha aprovat retardar el pagament de certs impostos, com ara el de vehicles de tracció mecànica, l'aprofitament de via pública, l'IBI urbà i rústic i la taxa d'escombraries.